Bon dia, tercera edició de la marxa BTT Umbria Extreme d'Ontinyent, circuit al voltant d'uns 40 quilòmetres, circuit exigent amb una miqueta més de 1.000 metres de desnivell positiu acumulat i sobretot una eixida molt explosiva amb rampes que arriben quasi al 20% en els primers 2 quilòmetres. Anem a veure com se'ns mos dona i sobretot a disfrutar-la.
on a mountain. When it came to me, that all my life's been wasted, chasing shallow En primer lloc, moltes gràcies a tota la gent que heu participat avui en la marxa. Espero que l'hàgiu gaudit al màxim i gràcies també a les organitzacions que s'han encarregat de fer-ho possible. Ara parlo en nom de tota la meva família per agrair la voluntat de dedicar aquesta marxa a mon pare, a Manolo Ureña Gandia. El 24 de setembre de 2018 mon pare va eixir en la bicicleta de carretera, com feia cada setmana. Però aquell dia, a diferència de la resta, no va tornar a casa. Vam rebre la cridada amb la pitjor de les notícies per a les famílies que, com la meua, tenen familiars aficionats al ciclisme. El problema és que el cas de mon pare no és un cas aïllat i, com en tantes altres problemàtiques que tenim avui en dia, necessitem alçar la veu per tal que els atropellaments a ciclistes s'acaben d'una vegada per totes. Per això necessitem prendre consciència sobre com d'important és mantindre la prudència al volant. Necessitem més pressió per tal d'endurir les lleis i que facin comprendre que conduir podem acabar amb la vida d'algú. Necessitem més accions i mesures, més radars, més controls i que les campanyes de sensibilització arriben a tots els sectors de la nostra societat, començant pels més menuts i les més menudes, que són el futur. Per un ciclisme segur, per a que torneu a casa, tots i totes vosaltres, per a que torneu sempre. Moltes gràcies. Recordem que en acabar la entrega de trofeus harem no queixes.